Ja tenim a punt les propostes culturals que destaquem aquesta setmana. El Club Cinema organitza la projecció d'un cinefòrum. Torna la Marató de la Diversitat de Suma, amb moltes activitats universals i amb la participació d'entitats del poble. Aquest any arriba a la 5a edició i s'ambientarà en l'oceà. El Correllengua celebra 20 anys i el nucli de la Cal de Castellà organitzarà diverses activitats entorn de la cultura i de la llengua amb la participació d'entitats locals. Per aquest dissabte han preparat el primer concurs del Paraulògic i contes a càrrec de la Rosa Fiter. I a la sala de petit format es faran 2 funcions de la temporada estable de l'Auditori d'un espectacle de memòria històrica. Després de la segona representació hi haurà un col·loqui amb l'actor i productor Pepe Zapata. Gaudim de la cultura!